Fa 20 anys vam començar un projecte de recerca a nivell arqueològic per aquestes valls altes del Pirineu. L'objectiu una miqueta de desmitificar la idea de que el Pirineu, com a zona inhòspita, que tots tenim al cap, difícil de viure, doncs la història sempre ha sigut com inamovible. Nosaltres volíem reivindicar una miqueta la història humana d'aquestes valls. El nom de la Vall Ferrera es remunta ja al segle XI i precisament en aquesta zona del Bosc de Virós vam localitzar moltes restes i evidències precisament d'explotació de ferro. La gran majoria d'època contemporània, des dels segles XVIII i sobretot del segle XIX. El que vam localitzar també va ser evidències d'algun tipus d'explotació de ferro més antiga. Bàsicament el que trobàvem pel mig del bosc eren petits monticles conformats per escòria de ferro, carbons, cendres, al mig del bosc. Les datacions que en vam aconseguir, bàsicament a partir dels carbons que trèiem, ens donen una cronologia entre els segles III després de Crist i els segles V-VI després de Crist. Podríem dir que estem dins del que seria una farga de fa 1.500 anys. Un espai on es transforma el mineral de ferro en ferro metàl·lic. Aquest ferro metàl·lic, que surt fet com un lingot, el que després els ferrers transformaran en una eina, en una arma, en el cas que sigui el cas, o en qualsevol element d'ús quotidià, un clau, una ferradura, el que sigui. El parc natural, entre els seus objectius de conservació, a part del paisatge, la flora, la fauna, els elements del medi ambient, té també com a un objectiu de conservació principal els valors culturals. Doncs ja el Parc Natural havia fet una sèrie d'itineraris interpretatius per dins del bosc, veus arbres, veus vegetació, veus paisatge, però si et van ensenyant que aquest bosc s'ha anat transformant al llarg dels segles i per què s'ha anat transformant al llarg dels segles, surt d'aquella passejada una mica més après. Hem vist, a partir de les anàlisis que s'han fet, que la majoria del carbó que utilitzaven aquesta gent era avet. Ara, d'avets aquí n'hi ha relativament pocs. Per tant, l'estructura forestal d'aquest bosc fa 1.500 anys era molt diferent a com és ara. Està en relació precisament amb aquest impacte antròpic que ha tingut l'ésser humà en aquest paisatge.